Un dia més a l'entrevista de l'informatiu de Banyoles Televisió els portem propostes per apuntar a l'agenda, activitats, esdeveniments que han de venir a la nostra ciutat. En aquest cas ens fixem en el concert que tindrem aquest dissabte a l'auditori de l'Ateneu de Banyoles a partir de les 8, on hi podrem escoltar la cantautora vigatana Joana Serrat, que ens hi portarà el seu cinquè disc titulat Hardcore from the Heart. Ja ens ha d'escoltar, ja la tenim via telemàtica, la Joana Serrat, a qui saludarem abans que res. Joana, gràcies i benvinguda a l'informatiu. Bon dia, moltes gràcies a vosaltres. Bé, primera pregunta que et volia fer. Aquest dissabte seràs a l'auditori de l'Ateneu de Banyoles. És la primera vegada que actues a la nostra ciutat? No, a Banyoles hi he vingut algunes altres vegades i, de fet, l'estiu passat vaig tocar el club, no? El club de natació, si no ho dic malament, i allà a l'Estany, però sí que el format amb el que vinc ara és molt únic i de fet, és diferent del format amb el que vaig venir, doncs, això, no? Vaig l'any passat, crec que era juliol, vaig venir amb tota la banda i, en canvi, aquesta vegada, doncs, vinc acompanyada dels meus germans, venim a trio i és un format que és molt, molt nou i que jo tinc moltíssim de carinyo perquè funciona molt bé. I a part, a més, ens ho passem molt bé i la gent també connecta moltíssim. I ja et dic, justament, aquest divendres passat vam tocar a l'Atlàntida de Vic a motiu del 175è aniversari del Casino de Vic i és això, de les primeres vegades que fèiem també així posada en escena més gran i bueno, i la gent li va agradar molt i nosaltres ens ho vam passar molt bé. Vull dir que molt contenta de venir amb aquest format a Banyoles. Molt bé. Com deia, ens hi presentaràs el teu cinquè disc, Hardcore from the Heart, que pràcticament té 2 anys de vida, per tant ja té cert recorregut, ja ha evolucionat. Mm-hmm. Sí, per això mateix també ho trobo tan interessant poder venir, és a dir, abans, no? Hi ha diversos formats amb els quals els artistes sempre, o els músics, els cantautors, no? Sempre, d'alguna manera, ens hem com d'oferir o ens hem de bellugar. En aquest cas estic molt contenta perquè el hardcore sí que l'he pogut presentar majoritàriament amb la banda, però sí que és cert que també he pogut anar fent arran de gires que he tingut a Europa, he pogut anar també inspeccionant, investigant una mica amb aquests formats que primer el feia amb la meva germana, que érem a duet, però després he pogut incorporar aquest element ja això des de finals de l'any passat, perquè podem fer només 2 o 3 concerts amb el meu germà i fer el trio. Llavors, sí, és cert, Hardcore té un recorregut. L'any passat vaig tocar moltíssim. El que passa que és això, m'agrada poder oferir aquesta nova posada en escena, no? Perquè manté l'essència de les cançons, és intimista, però a la vegada amb la bateria, amb els sintetitzadors, les harmonies que fa la meva germana, clar, ajuden a crear no només aquesta atmosfera, que jo també ja construeixo amb la meva guitarra, amb uns pedals, amb la reverb, sinó que també, clar, encara accentuen més les dinàmiques, per una banda, accentuen més aquest ambient, i llavors comptem amb la bateria, que clar, que això una altra vegada dona un groove, dona un pes, i encara fa, no?, accentua més aquestes dinàmiques, però manté aquesta part més íntima i semiacústica. Ja et dic, és un format que ara mateix estic com molt centrada en poder-lo moure, perquè crec que és això, em representa molt el disc, em representa molt a mi ara mateix i crec que la gent bueno, li agrada molt i ho valora molt. Mm-hmm. Pel que he llegit, es tracta el Hardcore from the Heart d'un disc molt, molt emocional, molt introspectiu, tenint en compte que va sortir a mitjans del 2021, per tant, doncs, quan pràcticament començàvem a veure una mica de llum després de tots els mesos complicats de la pandèmia, i té a veure la pandèmia en la creació d'aquest disc? No, és que, clar, és a dir, la pandèmia va afectar en el moment de que el disc havia de ser publicat. Però Hardcore from the Heart és un disc que es va gravar el 2019, precisament just un any abans de la pandèmia, el mes de març-abril del 2019. El que passa que això, els discos, no? O almenys la manera com jo treballo els discos, a vegades doncs, necessiten bastant de temps. Vaig gravar-lo el mes de març, però no vaig poder fer les mescles fins al mes de setembre del 2019. I clar, i quan hi havia el moment de treure que hagués set pels voltants, doncs d'això, març, abril del 2020, amb tota la qüestió de la pandèmia, clar, ho vam posposar. Llavors, per això el disc es va com haver també, no?, d'endarrerir.
Tot i que, però bé, ja et dic, no hi té a veure la pandèmia, té a veure, és un recorregut personal, un ajustament entre un ideal de vida que jo volia viure amb el contrast amb la vida real, no? Amb la vida que jo tenia real. I llavors, per això, no hi ha tant moments de fantasia, hi ha molt desig, i senzillament aquest viatge, era explorar aquest viatge sense posar cap mena de filtre ni posar cap mena de trava, no? I ser totalment transparent. Bueno, transparent és que ara no m'agrada fer servir aquesta paraula, però senzillament dir les coses tal com eren, no? Intentar fer un retrat, malgrat doncs, totes les contradiccions que jo pogués sentir internament, no? Vaig voler explorar tots aquests racons. Per tant, podem dir que és un disc molt autobiogràfic en aquest sentit. Total, exacte, jo et diré que potser és el més autobiogràfic fins al moment, no? Perquè, òbviament, tots els meus discos són emocionals, jo arribo a les cançons a través de les meves experiències, de les meves emocions, no arribo a les cançons o no faig les cançons a partir d'un exercici mental, diguem-ne, en el sentit de matemàtica, la matemàtica musical, no? Sinó que hi arribo. Primer és l'emoció i a partir d'aquí després exploro i llavors sí que ja entro en quin és el concepte que jo vull transmetre a nivell sonor, que llavors ja és la part potser més filosòfica barra ideològica que representi allò que jo estic sentint emocionalment. Però exacte, però hardcore és ben bé, representa un moment d'una crisi personal molt profunda i bàsicament és aquesta exploració, no? Una crisi que va afectar no només el meu plantejament potser no tant com a artista, però sí que sobretot en qüestions, no, de la relació que jo tenia aleshores i de com la meva vida fins ara com a artista o fins al moment, de quina manera o quin impacte tenia, no, amb el meu dia a dia quan jo no estava de gira. Per tant, més enllà del que pugui transmetre el disc a la gent, a tu personalment podríem dir que també et va servir una mica com a teràpia aquest hardcore. Però això és interessant perquè, a diferència d'altres discos que sí que veia que hi havia una catarsi i que, per tant, com dius, podia ser una teràpia, amb aquest últim, amb el hardcore, això no va passar. Val. Estava tan encara enmig de tot aquest huracà que he necessitat, la veritat, temps per poder pair, per poder entendre també què és el que m'havia passat, no? Hardcore és, dir, més que potser bueno, fins ara, de tots els discos, realment és una radiografia del moment. O sigui, precís, perquè en el moment en què estava gravant les cançons i el moment en què estàvem, no, construint tot aquest ideari musical o sonor, més aviat, estava de ple això, engollida enmig d'aquesta tempesta. Llavors, en el moment no vaig poder apreciar si això em servia o no em servia, que segur que després, no, a la llarga dius, mira, doncs això jo hem fet una mica teràpia. Però en aquell moment va ser bastant convuls i, de fet, era la primera vegada que a dins de l'estudi, quan cantava o quan tocava les cançons, era dolorós. Jo això ho havia sentit sempre i pensava, hòstia, no? D'altres artistes que a vegades ho comentaven i pensava, potser que m'ho mirava una mica amb escepticisme. I en canvi aquesta vegada a mi em va passar. I vull dir que no va ser la teràpia. La teràpia ha vingut després, gràcies als concerts. He llegit algunes crítiques d'aquest disc que parlen de canvi estilístic, de sortir de la zona de confort. En aquest sentit, podríem considerar-lo una mica un punt d'inflexió, aquest Hardcore from the Heart? Sí, és un punt d'inflexió i també tenia ganes de posar un punt i a part. És a dir, va molt lligat amb el Dripping Springs, per una banda, és a dir, a nivell de conceptual, a nivell d'emoció, perquè de fet el Hardcore from the Heart neix perquè jo tinc una experiència a Texas i que aquesta experiència és la gravació del meu quart disc, que és el Dripping Springs. Però llavors necessitava d'alguna manera, com que tota l'emoció i com que totes les lletres anaven tan vinculades amb aquest Dripping Springs, d'alguna manera necessitava jo distanciar-me, sobretot a nivell, diguem-ne, de gènere, no? I una de les qüestions que jo vaig posar com una condició quan vaig entrar a l'estudi a treballar amb el meu equip va ser que no volia que hi haguessin, no, cap mena ni de fronteres ni cap mena de prejudici de gènere i que senzillament era explorar cap on ens duien les cançons. Llavors, en aquest sentit, ens vam centrar moltíssim en com eren les cançons en essència, que jo les havia gravat a casa, amb el meu estudi, diguem-ne, casolà,
I a partir d'aquí vam començar l'exploració i ens vam guiar moltíssim amb això, la idea aquesta de, ostres, per això ja entra, o hem explotat molt més el xoguers, que és tota aquesta, no?, ambientació, tota aquesta reverberació. Aquesta vegada penso que les petites picades d'ullet que hi ha amb el pop, aquesta vegada s'ha fet totalment de manera això, que no és gens tímida, al contrari, ho hem abarcat, no? I ho hem abraçat d'aquesta manera. Llavors, sí que tenia ganes de trencar la sonoritat, perquè el dripping, la intencionalitat era que fos americana. I en canvi aquí, tot i que hi ha cançons que pots reconèixer que l'origen o neixen, no?, el concepte del gènere és americà, també les vam transformar i les vam això, portar més descaradament més a un shoegaze i a un pop. Molt bé, acabo només amb dues qüestions. Hem parlat una mica de l'origen, del context del disc. Ara tornant una mica amb el que comentàvem al principi, que es tracta d'un àlbum que ja té cert recorregut, volia preguntar-te també quina valoració en fas de l'acollida que ha tingut el disc. Home, jo estic molt contenta. Hardcore ha arribat a llocs on els altres discos no havien arribat a nivell de repercussió, de la crítica especialitzada. He tingut ressò a Suècia, he tingut ressò, molt més ressò que mai a Anglaterra, també als Estats Units, i també la diferència per mi ha estat molt gran a Espanya. Vull dir, a Catalunya ho considero molt privilegiada i tinc molta sort perquè sempre que he tret un disc he notat molt bona acollida i molt bona... Bé, vull dir, els crítics se l'han escoltat, no? I això no sempre passa i és difícil que els artistes rebem atenció, que rebem l'atenció que nosaltres voldríem. I en canvi, amb aquest disc ja no només ha estat una qüestió catalana, que ja et dic, sento que sempre molt, molt ben acollida, sinó és que els ecos i el feedback ha arribat, no?, des de llocs on abans ho havíem fet molt tímidament i en canvi aquesta vegada ha tingut molt més pes. Llavors, estic molt contenta i molt agraïda, sempre ho dic, a tot l'equip. Ja no, primer l'equip amb qui he treballat, amb qui vaig treballar a Texas, que puc considerar els meus amics, i perquè són ells els que, no, d'alguna manera, sense ells aquest disc no hagués sigut de la manera que és, hagués sigut una altra història. I llavors, per altra banda, també molt agraïda amb els músics amb els qui jo treballo en el meu directe, perquè sempre tenen ganes de tocar i sempre no tenen ganes doncs, que el projecte funcioni i em sento també molt recolzada, per tant, té molt agraïda. Molt bé, ara ja sí, per concloure, dissabte, al voltant de les 10, quan el públic surti de l'auditori de l'Ateneu de Banyoles, amb quina idea o amb quina sensació t'agradaria que sortís el públic de Banyoles un cop acabi el concert? Home, això jo sempre vull pensar que la gent marxa, òbviament no tothom, perquè hi ha gent a qui no li agradarà o no se sentirà interpel·lada, no? Hi ha persones que no sentiran interpel·lades, però aquelles persones que sí que se sentin interpel·lades, sempre a mi m'agrada pensar que els concerts et mouen o et remouen una mica, no? I si més no, són petites bombolles o petits viatges, petits moments privats, i que d'alguna manera t'extreuen de la rutina o de la vida més terrenal. Llavors m'agradaria que marxessin amb una sensació d'haver viscut una cosa diferent, més aviat això, un trajecte o un viatge emocional. M'agradaria que la gent marxés a casa d'això, amb aquesta sensació. Molt bé, Joana, doncs agrair-te que ens hagis destinat aquesta estoneta, siguis ben tornada a Banyoles i que vagi molt bé aquest concert de dissabte a l'Auditori. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Ens veiem dissabte. Fins dissabte, moltíssimes gràcies. Molt bé, doncs Dissabte. dissabte a partir de les 8 a l'Auditori de l'Ateneu de Banyoles, aquest concert de la Joana Serrat presentant el Hardcore from the Heart amb aquest nou format que portarà a Banyoles, entrades que encara es poden adquirir o bé a la UAC, a l'Oficina d'Atenció de l'Ajuntament, o bé a través de la web Cultura Banyoles.